Ma abuelo fue un llaurona, ma abuelo fue un llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen... Bon dia, bona vespra. El pròxim 1 de maig, Pego tornarà a convertir-se ja per quarta vegada en la capital valenciana del binatural. La Fira de Pego reunirà viticultors que comparteixen una mateixa manera d'entendre el vi. Un producte bio elaborat sense additius ni tècniques industrials a partir de raïm cultivat amb mètodes agroecologics i collit a mà. És que defensem així a Va de Vi. Enguany, la Fira té un tema que pot sorprendre, la cultura hip-hop. A primera vista, el hip-hop i el binatural semblen mons molt distants. D'una banda, la vinya, la terra i el treball agrícola. De l'altra, una cultura urbana nascuda als barris de Nova York als anys 70, 1973 per a ser precís. Però si mirem amb atenció, descobrim que comparteixen principis molt semblants. El hip-hop és una cultura popular, creada des de baix, per gent que sovint no tenia grans mitjans, però sí una necessitat molt forta d'expressar-se. El binatural també neix d'aquesta idea. Viticultors que decideixen fer el vi d'una altra manera, sense maquillatge tècnic, confiant en el raïm, en el sol i en els processos naturals. També comparteixen el valor de l'autenticitat. En el hip-hop, imitar o fingir no té valor. El que importa és la veu pròpia. En el binatural passa igual. Cada ampolla expressa un lloc, una terra, una anyada concreta. No hi ha receptes industrials que uniformitzen el gust. Un altre punt en comú és la dimensió internacional. El hip-hop va néixer als Estats Units, però avui és una cultura global. El binatural també forma part d'una xarxa internacional de viticultors que intercanvien idees, experiències i maneres de treballar. A la Fira d'enguany participaran a prop de 30 projectes de vi natural de diferents zones del País Valencià i d'altres llocs. Entre ells, hi trobarem noms ja coneguts com Juan Tàrrega, Cris Bagnó, Finca Montroig, Devoció, Endèmic, Sopla Levant o Cueva Mariano. I també hi haurà novetats aquesta quarta edició. S'incorporen projectes com Blanca, del Jardí dels Sentits, Mauricio, de Castelló, amb les Agulles Wines, Pablo, de Bodega i Esquadrat, i Rafa, de Sexto Elementon, que vindran de Requena. I per primera vegada a la Fira també tindrem presència internacional amb Luc de Débit d'Ivresse, un vinyaters que baixarà del Rosselló. A més dels vinyaters, també participaren distribuïdors especialitzats com Wine Multivers, La Potingues de Pego i Som Vins, així com l'alumnat del programa Oli i Vi de l'IES Teulada. Com sempre, el vi vindrà acompanyat de gastronomia. Coques i panades de Valdebó, pizzas de Chaló, formatges artesans, preparacions gastronòmics de la Safor, cafè de Dénia, el curiós vi de taronja de Saoro. La música també tindrà el seu espai amb Acid Pipe, que posarà el ritme hip-hop i electrònic a la jornada.
I Radio Pego organitzarà una taula rodona amb entrevistes a viticultors i debats entre experts i sommeliers. En definitiva, una jornada que vol demostrar que el vi natural no és només una manera de fer el vi, és també una cultura popular, oberta, inclusiva, internacional i basada en les relacions humanes. La cita és l'1 de maig, a la plaça del Convent. Les entrades ja estan disponibles a Anthropolis per 10 € amb la copa inclosa. Ens veiem a Pego. Salut i vi!